Sumacàrcer pretén avançar en la transició energètica del seu enllumenat públic gràcies a la participació en el programa Smart Street Lighting impulsat per l'àrea d'energia del Consorci de la Ribera. Millorar energèticament el consum d'electricitat en l'enllumenat públic, que això què comportaria? Comportaria, evidentment, una baixada en la factura econòmica que paga l'Ajuntament d'aquest enllumenat públic i, a més, un estalvi en les emissions de diòxid de carboni i, per tant, millorar la sostenibilitat del nostre sistema energètic en la població. I ho fa a través d'un procediment de compra pública d'innovació per transformar la xarxa d'il·luminació exterior municipal amb criteris d'intel·ligència, eficiència i multifuncionalitat. Sistemes que aporten, a part de ser la seva funció d'enllumenar el carrer, sinó que també tinc altres funcions, com per exemple incorporar punts de recàrrega del vehicle elèctric, incorporar sistemes d'informació a la ciutadania, com per exemple incorporar sensors que permeten actuar sobre altres sistemes del municipi davant en problemes com el que hem tingut fa uns mesos que en el tema de la DANAT. El projecte compta amb la participació del món universitari a l'hora de dotar el sistema de solucions tecnològiques, sobretot aplicades al camp de la gestió. Las luminarias pueden bajar el flujo lumínico, la potencia, cuando no hay nadie. Ellas solitas, cuando detectan una persona, aumentan, de manera que tenemos un ahorro energético. También se autoprograman ellas solas, por ejemplo, cuando cambian los horarios o se van adaptando a las horas de sol que van cambiando durante el año. Si alguna de ellas está fallando o va a fallar, dan la alarma para que antes de que se funda completamente podamos sustituirla. Son inteligentes, por decirlo así. Un dels pilars del projecte és aconseguir l'autoabastiment energètic amb cost zero a partir de la creació d'una planta fotovoltaica en terreny municipal. Generamos electricidad, la acumulamos, se libera por la noche, con lo cual al final conseguimos ese objetivo. Una vegada estudiades les necessitats del projecte, el pròxim dimecres 5 de novembre s'obrirà una consulta preliminar al mercat en una jornada informativa entre l'administració i els proveïdors potencials. Per participar-hi cal inscriure's al web del Consorci de la Ribera.